Avui és un dia molt important per a la nostra població, ja que hem posat la càpsula del temps, enterrada als fonaments d'aquest edifici que tenim aquí al darrere, que és la nova biblioteca, un edifici reivindicat des de fa molts anys per tots els partits polítics i que finalment sembla ser que serà realitat. Hem recopilat pas monedes, terra d'algun hort, la fotografia de l'alcalde de la legislatura, de tots els regidors, el Cubelles Comunica, el fulletí de les jornades gastronòmiques, després unes estadístiques de la població de Cubelles actuals, després hi havia tots els pins que tenim de l'Ajuntament, el pin institucional també, el clauer de l'Ajuntament, en fi, tot el que hem pogut i hem considerat que estigués bé. Com no, la bandera de Cubelles, un mocador de la Festa Major, el programa de la Festa Major, tot el que hem considerat que podia fer gràcia o d'interès pels nostres vilatans del futur. Això és una cosa que ho farem en totes les grans obres, així, obres que siguin de magnitud. L'última certificació, que és del mes d'octubre, hi ha certificat un 15% del total de l'obra, quan, bueno, perquè clar, hi ha tota una part inicial de fonamentació de moviment de terres que és bastant lenta, però estaria dintre del... Nosaltres el termini que tenim per enllestir l'obra és 14 mesos, que teòricament hauria d'estar acabada al setembre del 2020, i la idea que dintre d'aquest planning nosaltres tenim planificat acabar, arribar al 40-45% abans d'acabar l'any i bueno, estem dintre de perfectament de termini perquè amb l'estructura i els murs de façana de formigó vist que s'estan ja començant a muntar arribarem a aquesta xifra.